Protegir-se davant els rajos ultraviolats és fonamental per no patir cap malaltia a la pell. L'Associació Espanyola contra el Càncer i el Col·legi Oficial de Farmacèutics s'han sortit al carrer per informar de com s'han d'emprar els fotoprotectors, segons el tipus de pell de cada persona. Seríamos más o menos una protección, bueno, está ya casi rozando la 30, pero 50 deberías usar igualmente. Cada any es detecten a Espanya 4.000 casos nous de melanoma. Només a les illes se'n detecten 300. D'un augment del càncer de pell i d'un augment dels melanomes. I per això reforçam la idea de protecció. La prevenció és fonamental i per això el primer és conèixer quin tipus de pell té cada persona i després aplicar-se fotoprotecció cada dia. Seguint només se la poden quan va a la playa, però bueno, hem de pensar que els rajos de sol que peguen quan estem a la playa són els mateixos que peguen quan passejam per Palma. Uns consells que han agradat als que s'han acostat fins a la paradeta. Me poso un índice de protecció més baix de lo que me recomanen. Que me han dicho pues que debo utilizar un protector de 50 y que va con mi piel. La paradeta serà demà a la UIB i després viatjarà a Menorca, a Eivissa i Formentera.